Meditació de cos i respiració. És la meditació de la primera setmana del repte de Mindfulness. Tanca els ulls i busca aquesta posició còmoda, però també alerta, que puguis estar amb l'esquena recta, però sense tensió. Potser algun petit ajustament et pot ajudar. Dirigeix amablement la teva atenció a les sensacions que pots notar al teu cos. Especialment les sensacions que produeix el contacte amb la cadira, amb la butaca o allà on estiguis asseguda o estirada. Es tracta d'observar amb curiositat, amb obertura i sense judici totes aquelles sensacions que puguis anar observant. Enfocar la nostra atenció al cos, a les sensacions corporals, és la nostra ajuda per estar al present. En algun moment o en molts moments t'adonaràs que la ment se n'ha anat a un altre lloc. Potser està pensant què vols fer després, la llista de la compra, o potser senzillament ha començat a crear una història sobre una sensació. Això és el que la ment fa, és la seva naturalesa, i quan t'adonis que ha marxat d'aquest centre on havíem posat l'atenció, senzillament pren la decisió de portar l'atenció una altra vegada al cos. Potser pots notar el pes del teu cos a sota les cuixes o les natges, el contacte dels peus amb el terra, el suport a la baixa esquena, o el pes dels braços a sobre les cuixes o els genolls. Estigues present en l'experiència d'aquest moment. No cal que inventis sensacions, ni que siguin agradables o desagradables. Senzillament estigues amb el que hi ha. I amb delicadesa torna a aquest centre cada vegada que la ment es distregui.
convido ara a enfocar la consciència a les sensacions físiques que produeix la respiració. Nota especialment la zona de la panxa. Què passa quan inspiro? Què passa quan expiro? No com algo teòric on la ment comença a generar pensaments, sinó com una experiència instant a instant que cada vegada és nova. Puc observar quina sensació noto en aquest moment amb la curiositat i amb la capacitat de meravellar-se com si fos la primera vegada que observo aquest fenomen. Procura tornar sempre a aquesta actitud d'observació. Observa la respiració com respira per si sola, sense intentar canviar-la. Col·locant-te en aquest lloc d'espectadora, d'observadora pacient, curiosa i oberta. I amb la perseverança de tornar a posar el focus a la respiració cada cop que t'adones que està a un altre lloc. Si vols, pots allargar la meditació uns minuts i si no, mica en mica, pots anar sortint de la meditació, posant potser més atenció a estímuls de fora. Pots moure els dits dels peus i de les mans i al teu ritme, quan estigui bé per tu, podràs anar obrint els ulls.